El Gran Premi on sigui, doncs avui tenim el Gran Premi de la Pobla de Fórmula 1 amb els bons amics del club de gos d'atura català. Ja podeu veure, doncs, a poc com van examinant cadascun dels obstacles, perquè recordeu, en les competicions, si un gos a l'hora d'arribar a un obstacle dubta, frena, doncs això penalitza. I si fa l'obstacle en contradirecció, queda eliminat. Avui no queda ningú ni molt menys eliminat, Avui és allò que l'important és participar. Aquí us heu d'obrir perquè això... És la rampa? Això és la rampa. Vale? Un cop hem saltat aquí... Ho intentarem. Recordeu que tenim diferents gossos que participen durant la jornada d'avui. Tenim el Llamp, que és un gos de competició. Després hi ha la Bruna i el Perry, que són dos gossos amateurs. La Perry, a més, és un gos d'atura català de pèl curt. És aquí que podeu veure allí situat. També tenim a la Cendra, que fa agility només amb nens o nenes. Després tenim a la Gamba, que la Gamba doncs, porta la L. La L per què? Doncs perquè n'està aprenent i avui, doncs, bon dia per aprendre d'experts, com bé us comentava.